Connectada, donem inici a aquesta sessió de la Comissió de Comptabilitat Conjunta del Col·legi d'Economistes de Catalunya i de l'ACSIT, aquesta vegada per presentar el que ja és un clàssic per nosaltres, que és el manual de tancament comptable per a pimes que fa anys que el Manuel Rejón elabora i comparteix i cedeix a l'ACSIT, cosa que, Manuel, aprovecho para agradecerte tu total colaboración con ACSIT en este sentido, ¿vale? Y desde hace un par de ediciones también colaboran en este manual Xavier Osés y Francesc Gómez, que hoy no nos puede acompañar. Per tant, si us sembla, dono inici a aquesta sessió presentant els dos ponents que avui intervenen. Per una banda tenim el que és l'alma mater d'aquest manual, que és el Manuel Rejón. Manuel es economista y auditor. Es además en estos momentos profesor de la Universidad Europea Miguel de Cervantes y del Máster de Auditoría de la Universidad de Granada, pero yo lo que quiero destacar en todo caso es su gran actividad publicista de la contabilidad en este sentido, una persona con un gran bagaje y además con una capacidad de comunicación muy envidiable. Por otro lado tenemos a Xavier Osés. Xavier Osés es de la casa, es economista, es además de profesor titular de Economía Financiera y Contabilidad de la UB, coordina la Comisión de Relación entre Contabilidad y Fiscalidad de l'ACSIT y es secretario de la Agrupación de Profesores de Contabilidad y Control de ACSIT. Por tanto, ya sin más, os cedo la palabra. No sé al final quién empieza, si Manuel o Xavier. Yo quiero pensar que se me oye. Se te oye, Xavier, sí. Perfecte. Bien, perquè he tingut algun problema tècnic per entrar ordinàriament, diguéssim, al Zoom. Como I decía llavors... Manuel, mientras te esperábamos, pasa a las mejores familias, no te preocupes. Bueno, i llavors estem fent una pirueta, diguéssim, una pirueta, i jo parlaré, ara se m'està veient, interpreto i se m'està sentint bé, espero, però li hauré d'anar donant instruccions a Anna Quesada perquè vagi passant les diapositives de la presentació que he preparat i que aniré comentant. I agafo jo la primera paraula perquè el manual que heu tingut accés ja, el podeu consultar en directe, el manual, tant en la versió catalana en català com en la versió en castellà, comença amb un primer capítol on hi ha un més aviat descriptiu i algunes de les novetats, un comentari breu de les novetats mercantils que han aparegut durant l'any 23 en aquest cas, i que han tingut efecte sobre comptabilitat i sobre les consultes de l'ICAC, el que ha publicat l'ICAC durant l'any 23 i que ens ha semblat que era més destacable. Llavors començaré jo amb aquest breu repàs i després el Manuel Rejón ens farà el següent capítol, un comentari sobre el tancament comptable. Després en parlarem sobre el tancament fiscal i finalment un breu comentari també al bonus track, el que incorpora aquest any al manual. Bé, de la part que ara comento, com dic, novetats, que hi ha de novetats en l'any 23, o que hi ha hagut. Aquesta part serà molt més breu que la que vam fer en la presentació de l'any anterior, del tancament de l'any 22, on va haver-hi moltes novetats. S'havia publicat durant l'any 22 la llei Crea i Creix, la llei d'empreses emergents, hi havia hagut llei de pressupostos de l'Estat, el tancament del 22, els pressupostos pel 23, i aquest any no en tenim tanta cosa, o no gaire. De fet, no en tenim ni llei de pressupostos, perquè no es va, per motius polítics varis, no es va acabar d'aprovar la llei de pressupostos pel 24.
Per tant, mira, novetats de la llei de pressupostos no n'hi ha, perquè no hi ha llei. I el que sí podem comentar breument doncs, és que ha estat el 2023, el primer any d'aplicació d'allò que va disposar la llei Crea i Creix. Per exemple, que em parlava, unes quantes cosetes, em parlava, per exemple, del capital mínim d'una SL, que es reduïa fins a €1. L'any 2023 és el primer any que hem pogut constituir societats limitades amb €1 de capital, o també obligava a publicar en els comptes anuals ja del 23 certes dades sobre els terminis de pagaments a proveïdors, a les pimes no tant, però en general doncs, hi havia aquesta obligació. Bé, hi havia diverses coses. O les exigències sobre les condicions dels sistemes i programes de facturació, amb aquests requisits d'invariabilitat, de traçabilitat del registre de la facturació. Allò hi havia a la llei Crea i Creix i durant l'any 23 el que hem hagut de fer és aplicar-ho. I a la llei d'empreses emergents, per exemple, també hi havia la novetat del tipus impositiu per a aquestes empreses emergents del 15% el primer any que tinguessin base imposable positiva i els 3 següents. I també la possibilitat d'aplaçar el pagament de la quota, de les 2 primers quotes a pagar, de l'impost, quan sortir a pagar. Hi havia cosetes que l'any 23 les hem hagut d'aplicar, però això ja era novetat del 22, diguéssim. Igual que també va ser aprovat en el 22 que les pèrdues dels anys 20 i 21, uns anys de la pandèmia, no es computarien a efectes de determinar si l'entitat, la societat, està en causa de dissolució. La causa de dissolució de la llei de societats de capital, que diu que quan el patrimoni net estigui per sota de la meitat del capital social i això estigui en aquesta dissolució durant un any, doncs la societat s'ha de dissoldre. Per calcular aquest límit i, per tant, l'obligació de dissolució, les pèrdues de l'any 2021 no computarien en el tancament dels anys 20 i 21, després es va prorrogar el 22, després es va prorrogar el 23 i el 24, i això ja estava aprovat. Per tant, aquests límits segueixen en aplicació, diguéssim, aquesta suspensió de l'obligació de dissolució per causa de pèrdues dels anys 20 i 21 segueix aplicant-se per aquest any 23 que ara tanquem i pel 24 que ja estem perquè ja està aprovat així, no? No hi havia gaire... Però no tenia gaire novetats. És aplicació del que ja sabíem. Durant l'any 23, home, hi ha hagut alguna coseta d'aprovació, home, sí, alguna novetat, però modificació dels percentatges de deducció de les entitats sense ànim de lucre, de les aportacions, doncs sí. O els percentatges d'amortitzacions per les adquisicions de vehicles eficients energèticament. Sí, hi ha coses, però, home, així gruixut, no tant, no gaire o no cap, com l'any 22. Llavors sí que l'octubre del 23, a finals del 23, es va aprovar el reglament dels requisits dels programes de facturació. El que comentaven que la llei Crea i Creix ja apareixia i faltava el reglament, doncs es va aprovar a finals del 23. I això sí que ens afectarà a la facturació, als registres. A més, Hisenda ens vol vendre el Verifactu, com un sistema de facturació preparat per ella mateixa, per l'agència tributària, que a més ja comunicaria a l'agència tributària tota la facturació. Això per les relacions B2B, per les facturacions d'empreses a empreses, tindrem una feina. Però bé, encara no en vigor, però ens hem de preparar. Hi ha una altra cosa, una directiva del 2023 també, una directiva de la Unió Europea del 2023, que canviava els límits de les mides de les empreses per determinar si una empresa és micro, petita, mitjana, canviava aquests límits i aquesta directiva l'hem de transposar. Ara estem en el procés de transposar aquests nous límits a la normativa interna espanyola. La idea és que estarà aprovat abans de tancament del 24 i que serà aplicable a partir de gener del 25. Això és la previsió, però com que parlar 6 mesos vista és una mica ciència-ficció amb el panorama polític tan divertit que tenim, doncs, en principi, això és la idea. Mai no se sap, però la idea seria això, aquest planning de temps. Que pel 25 ja tindríem aprovats uns nous límits. Uns nous límits que als efectes comptables el que ens afectaria especialment o significativament és que els límits que veieu per aquí baix de balanç i compte de pèrdues, xifra de negocis, per les empreses petites, aquesta segona columna que hi ha por ahí, balanç 4.000... així, gràcies, Anna. Els balanç 4 milions d'euros
xifra de negocis 8 milions d'euros, falta posar el tercer límit, que és el número d'empleats 50, però com que aquest no el canviaran, no el tocaran, doncs ja ni l'he posat. Però si superes 2 d'aquests 3 límits, per exemple, no pots aplicar el pla de pimes, has d'anar al pla normal. No? I tampoc podries aplicar balanç abreujat dins del pla general, no podries aplicar balanç abreujat, t'hauries d'anar al balanç normal. Bé, aquests límits canviaran i seran, la previsió és que siguin 5 milions d'euros de balanç i 10 milions d'euros de xifra de negoci, per tant, uns límits una mica més alts, un 25% més alts, en concret. No? I així hi haurà més empreses que hi podran acollir-se al pla de pimes o als models abreujats dins del Pla General de Comptabilitat. No, potser superen 4, però no superen 5 de balanç, o potser superen 8, però no superen 10 de xifra de negocis. Potser aquestes podrien optar a canviar-se o mantenir-se en el pla de pimes o en els models normals, models abreujats del Pla General. Bueno, esperarem a veure, també hi ha el canvi de límits pels compte de peres i guanys o per l'empresa mitjana, però que són els que fem servir pel compte de peres i guanys normal o abreujat en el Pla General de Comptabilitat. Bueno, hi haurà aquests nous límits. Esperem que els aprovin tal com estan en la previsió o en la proposta de norma, però ja ho veurem. En quant a novetats de l'ICAC, de consultes de l'ICAC, hem incorporat en el manual d'aquest any una referència per poder enllaçar fins i tot a les consultes que s'han publicat, a totes les que s'han publicat durant els 4 butlletins per trimestre que ha publicat l'ICAC durant l'any 23, 133, 134, 135, i com que el manual de l'any 22 no ens va donar temps a encaixar l'últim trimestre del 22, l'hem posat ara. Llavors hem posat els 4 trimestres del 23 i el que penjava del 22. Hi ha 5 butlletins, doncs. Totes les consultes que s'han publicat, aquestes 6, 3, 4, 4 i 6 consultes que s'han publicat, 23 en total, durant aquest període, les hem incorporat en aquest manual de tancament, el nom de la notícia, diguéssim, perquè hi hagi la relació de totes, i un breu resum de què hi conté, què hi diu la consulta. A part d'això, hi ha l'enllaç, com dic, algú si té un especial interès en aquella consulta, doncs que piqui l'enllaç i l'obrirà la consulta sencera de l'ICAC perquè se la pugui llegir. I a part d'això, dic, hem incorporat també, a la diapositiva següent, Anna, ho tenim, un llistat, aquí, 7 consultes que s'ha semblat que eren interessants, 7 consultes d'aquestes que s'han publicat durant l'any, de les que hem fet un exemple. Hem posat una petita narració, no? Un petit denunciadet, i hem fet un cas, un exemple solucionat, comentat, amb els assentaments que correspondrien, una mica per aportar una mica més de claretat i de profunditat sobre l'anàlisi del cas. I hem seleccionat 7, de 23, Déu-n'hi-do, però les que ens han semblat més interessants, per exemple, aquesta última sobre el criteri d'imputació temporal dels ingressos obtinguts en un centre educatiu, que el que ve a explicar és què fem amb l'import de la matrícula. Un centre educatiu cobren una matrícula a l'inici i després unes quotes mensuals. La matrícula és ingrés de quan es cobra, és ingrés del període en què se presten els serveis. I em sembla que era interessant pel centre educatiu, però també pels centres d'esports, o també per certs serveis que paguen una quota inicial o d'alta o d'inscripció o així, i després unes quotes periòdiques. Que hi ha uns quants models de negoci que podrien estar interessats en aquesta consulta i amb les indicacions que dona l'ICAC de com comptabilitzar. I l'anterior també, de com comptabilitzar uns dividendos cobrats en el soci. Quan un soci cobra dividendos d'una participació que tingui en una altra societat, això ho reconeix com ingrés o com a menys valor de la inversió. Amb els exemples expliquem una mica millor les coses. Ara només faig una breu menció d'allò que podreu trobar en el manual i que si us desperta l'atenció hi podeu entrar a aprofunditzar una mica. Aquest ja està el resum que volia fer de les novetats i consultes de l'ICAC del 23. I ara el Manuel Rejón us farà un descriptiu del tancament comptable. Manuel, ¿sí? Aquí estoy, Ara. estoy conectado. Buena tarde a tothom. Bueno, más o menos ya estamos, ya nos conocemos. Y Xavier, muchísimas gracias por tu exposición, porque
porque bueno, como siempre, maravilloso, ¿eh? Y bueno, vamos a hacer, vamos a hacer un pequeño guión, digamos, porque muchas veces yo, es verdad, preparo presentaciones pero muy largas y tal, pero yo creo que casi yo utilizo como una especie de guión que si quieren ustedes yo se lo paso, de cosas que son fundamentales, ¿eh? Y vamos, vamos a trabajar con esto, que a mí me parece pues, como una idea clara de por dónde tenemos que atacar. Pues aquí tenemos la portada de este precioso libro, preciosa portada del libro. Espero que también el contenido pues lógicamente pues sea de interés, ¿no? Ya hemos, Atsid pues lleva ya mucho tiempo publicándolo, con lo cual pues algo de interés debe tener, ¿no? Bien, vamos a hacer una pequeña revisión de todas esas cosas que nos preocupan. Por lo menos a mí me preocupan mucho. Yo siempre, desde mi punto de vista, como siempre tengo un poco el vicio como desde el punto de vista del auditor de cuentas, pero bueno, por cierto, no quería dejar de saludar a pues un montón de amigos que he visto entre los participantes, pues está ahí Jesús, está Enrique, o sea, bueno, y más gente que no me quiero olvidar de nadie, ¿eh? O sea que, o sea que bueno, vamos a ver, voy a pintar, ¿eh? Voy a pintar porque a mí me gusta mucho pintar. El inmovilizado, bueno, a ver si me deja pintar, claro, pues si no me deja pintar, claro, es que está, esto, podemos ponerlo en rojo, ¿vale? El inmovilizado. Bueno, vamos a ver varias cosas. Las dotaciones al inmovilizado, a priori, bueno, pues normalmente las amortizaciones fiscales y contables muchas veces son parecidas, pero a veces, pues, lógicamente, hay diferencias temporarias. Pero, bueno, lo que es importante de efectos contables, si la dotación, si es uniforme, porque a veces pues, podemos intentar jugar con esto y bueno, pues esto desde el punto de vista contable, pues no es aceptable, ¿vale? Igual a nivel fiscal puedes jugar un poquito más, pero digamos que tenemos que mantener, digamos, una uniformidad en el criterio, ya sea una vida útil, lineal, o sea, pues uno de estos métodos del porcentaje decreciente y crecientes, que son siempre utilizando un método, ¿no? Que es lo que importa. Luego una cosa que no se suele hacer mucho, que es el inventario del inmovilizado. Eh, ¿Qué pasa? Con nosotros estamos acostumbrados a que hay ahí pues un inmovilizado que está en la hoja de cálculo maravilloso, está perfectamente controlado, las fichas por parte de la empresa, pero nos hemos parado a pensar si existe todo, si está ahí, si se la ha llevado el dueño para hacer cosas en su casa o utilizar ¿entendéis? ¿No? O directamente no genera, porque no genera dinero para la empresa, porque ahí viene demovilizado porque están apartados ahí y se amortizan y, digamos, pues tienen lo que se llama un deterioro contable, que ya saben ustedes que no es fiscalmente deducible, pero contablemente pues habrá que hacer el ajuste correspondiente, ¿vale? Y luego ver si hay en el activo cosas que no lo son, como reparación y conservación. Otra cuestión interesante que no se le presta muchas veces la debida atención es la capitalización de los intereses cuando hay más de un año, cuando se tarda más de un año en la construcción del inmovilizado y también en el caso de las asistencias, ¿vale? Entonces la capitalización es obligatoria, ya sea de especialmente financiación específica para la construcción o bien financiación genérica que tiene una fórmula de cálculo un poquito más complicada. Hay que ver la resolución del coste de producción, ¿vale? Muy importante. Ya sabemos, dotación de deterioro fiscalmente no es deducible desde el punto de vista contable, pues claro, lógicamente es menos resultado del ejercicio, pero todos los años, si tenemos la suerte o desgracia de tener lo que se llama un fondo de comercio, pues hay que hacer un test obligatorio del fondo de comercio, test de deterioro, que significa que comparamos los flujos de efectivo que esperábamos obtener del negocio adquirido mediante una fusión, una combinación de negocios, una escisión,
con el flujo de efectivo que realmente obtenemos. Te puedes encontrar muchísimas sorpresas de empresas que se han comprado por una barbaridad y luego el dinero que generan es bastante menos, ¿eh? Entonces, como al final el fondo de comercio no es otra cosa que humo contable, pues, pues bueno, hay que ver si ese humo sigue estando ahí o ha desaparecido. Bien. Bueno, cosas especiales, cuestiones de juicio. Por ejemplo, provisiones asociadas al inmovilizado, por ejemplo, pago de tipo contingente. Bueno, pues, oye, pues eso resulta que vamos a hacer un mayor pago si se va a superar el millón de unidades físicas producidas. Pero claro, ¿lo sabemos, no? Bueno, pues no lo sabemos bien, pero la provisión se asocia a esa palabra maravillosa que es la probabilidad, ¿no? ¿Es probable o no? Pues si entendemos que es probable, pues una estimación, un alto grado de juicio. Y luego los gastos de investigación y desarrollo, como saben ustedes, tienen fuerte importancia en la ley del impuesto sobre sociedades. Incluso, bueno, pues ahí tienen unos requerimientos muy beneficiosos. Y bueno, pues atender a si pues, tiene una adecuada contabilización de acuerdo con la RICAD del inmovilizado intangible, sobre todo en lo referente a a la capitalización, ¿vale? Que es importante. En cuanto a los activos financieros, que siempre, pues como una de estas cosas que siempre da mucho quebradero de cabeza. Bueno, ojo, cosas como la reclasificación de los créditos de activo de largo al corto plazo, ¿vale? Puesto que resulta que hay un aumento del fondo de maniobra y eso pues puede ser a priori muy bonito, pero igual hay algo que no estamos haciendo bien con objeto de maquillar el balance y eso hay que tener cuidado, ¿vale? Lógicamente, hacer un inventario de los activos financieros que tenemos, ¿vale? Te puedes encontrar con sorpresas. Esta mañana me han hecho una consulta súper interesante. Como es muy reciente la consulta sobre un tema parecido y es una empresa de mucha relevancia, pues no voy a... Ya cuando pasen 3 o 4 años, pues ya, ya lo diré. Pero mientras tanto, pues me quedo un poco ahí a la expectativa, ¿vale? Sobre el inventario, tanto activo y pasivo financieros, ¿vale? Y luego tener claras, digamos, las categorías valorativas donde se deben clasificar los activos financieros en base al modelo de gestión de la empresa, ¿vale? Bien, ¿qué pasa? Digamos que en el PGC de pymes, ¿vale? El PGC de pymes pues, es sencillito, porque pues, digamos que las acciones se clasifican de dos formas, ¿no? O bien como a resultado del ejercicio o como coste, ¿vale? Un poco, digamos, el modelo de negocio es más sencillo decidirlo, ¿vale? Las obligaciones y bonos, o bien si son de tipo especulativo, a resultado del ejercicio, o bien como activos financieros, y esto que pone aquí, a CAS, a coste amortizado, ¿vale? Ya depende si vamos a jugar con ellos en bolsa, o bien vamos en mercado secundario, o bien si vamos a ser el típico inversor aburrido que solo pretendemos obtener los flujos de efectivo y cobrar los cupones. Bueno, siempre digo, pongo estos ejemplos tontos porque la gente se queda o pretendo que se quede con un poco con la idea, ¿no? Y los créditos a terceros pues son coste amortizado. En el PGC de pymes no se regulan los derivados de cobertura. Ahora veremos si acaso el PGC del 21. Y luego los derivados especulativos, ¿vale? Esto que nos gusta jugar con las opciones, call y put y todo esto tan maravilloso. Los futuros, bueno, pues esto va directamente a cuenta de resultados del ejercicio activos financieros a valor razonable con cambio en preganancia. En el PGC normal, digamos que es un poquito más complicada, son un poquito más complicadas las cosas, ¿vale? ¿Por qué? Porque digamos que si son de tipo especulativo, pues lo llevaríamos aquí. Si son de grupo, activos financieros, son empresas del grupo, multigrupo asociadas son a coste. También dice acciones con valor razonable no fiable, ¿vale? Si ustedes tienen acciones, por ejemplo, del Granada Club de Fútbol, Dios no quiera, pues entonces no, son acciones muy pequeñitas. Yo que Granada, bueno, yo soy del Barça también, pero también soy del Granada, lógicamente. Eh, son acciones. ¿Cómo vamos a valorar las acciones a valor razonable de un club de fútbol o de una participación muy pequeñita? Pues a valor razonable no tiene ningún sentido. ¿Por qué?
No porque no coticen en bolsa. El valor razonable no solo es la cotización en bolsa, sino que puede haber técnicas de valoración como flujos de efectivos descontados, pero no tiene ningún sentido que yo tenga acciones por 30.000 euros y utilice criterios de valor razonable. Para eso utilizamos el coste, que es una forma de simplificar. Y luego esta categoría de activos financieros a valor razonable con cambio en patrimonio neto, los grupos 8 y 9, ¿vale? Esto tan farragoso que no lo preguntan ni en las oposiciones de Hacienda, pero bueno, simplemente, simplemente decirlo, que esto es cuando el Consejo de Administración, es decir, los administradores de la firma, deciden que las acciones, aún cotizando en bolsa, se clasifican ahí por decisión de los administradores, ¿vale? Entonces, eso es una clasificación de tipo irrevocable, ¿vale? Esto es muy importante. Bueno, obligaciones y bonos, pues es difícil que tengamos algo, pero bueno, si tenemos algo, pues si son especulativos, hay ganancias, si son como inversor aburrido, cobrador de flujo de efectivo a costa amortizado, y si es para cobrar flujo de efectivo o para vender a valor razonable con cambio en patrimonio neto, ¿vale? Esto es un resumen muy, muy escueto en 5 minutos de lo que pone, porque ya saben ustedes que la norma 9 del PGC, pues, bueno, pues hay que echarle un rato. Luego, con los créditos a terceros, costa amortizado, bueno, entre los créditos a terceros, pues también consideraríamos el valor nominal para los clientes. Y luego los derivados de cobertura, pues tienen una contabilidad específica, una subapartado específico de contabilidad de cobertura, con cambio grupo 8 y 9 nuevamente también hay que considerarlo. Los derivados especulativos, pertenencia, instrumentos financieros híbridos, pérdidas y ganancias. ¿Vale? ¿Por qué? Porque así lo dice el PGC en su última adaptación. ¿Vale? Algunas cosas también quizás más útiles, por ejemplo, la periodificación de intereses a favor de la empresa. No, no por criterio de caja, sino por criterio de decisión, ¿vale? Por ejemplo, la distribución de dividendos a favor de la empresa. Bueno, pues cuando se aprueban los dividendos. De eso incluso ahí Xavi ha comentado alguna cuestión relacionada con algunas consultas, alguna que parece muy interesante en relación con la distribución de dividendos de la última jornada que ha sacado el ICAP, ¿de acuerdo? O sea que muy bien. Periodificación. Luego, dotación de deterioro de acciones y obligaciones, que ha caído un poco en desgracia desde que no es deducible en la ley del impuesto sobre sociedades. Pero bueno, digo de gracia porque claro que ya la gente no tiene el incentivo a lo mejor, ¿no? Pero bueno, al final tenemos que seguir cumpliendo con los criterios contables, ¿no? Tenemos que verlo y aplican pues, digamos, a las categorías valorativas de activos financieros a coste y activos financieros a coste amortizado, ¿vale? Bueno, cosas interesantes, pues lógicamente, yo creo que es raro quien no lo haga, ¿no? Conciliar los saldos de cliente a cierre del ejercicio. Y ojo con, que también te lo encuentras, saldos anómalos, ¿vale? ¿Qué pasa con esos saldos que son acreedores, que están en clientes? Pues eso hay que investigarlo, porque a lo mejor yo he cobrado algo, pero no se ha emitido la factura entonces hay que ver cuál es la naturaleza del saldo, ¿vale? A lo mejor es un anticipo. Lo que es importante, yo creo que estas son las cosas más bonitas de la contabilidad de investigar cuando hay cosas raras, ¿no? Podemos decir, ¿no? Y ojo con esto tan maravilloso que son las cuentas corrientes con socios administradores a corto plazo, ¿no? La típica cuenta 551 y tal, que lleva ahí, pues yo qué sé, lleva 10 años y va creciendo, ¿verdad? Y eso no se va a recuperar. Porque es que el dueño no devuelve el dinero. ¿Qué pasa ahí? Pues tenemos que ver si no se trata más bien de una deuda a largo plazo, ¿vale? Cuando no, que a lo mejor la administración tributaria pueda pensar que son dividendos encubiertos y se carga el saldo en algún momento, que podía ocurrir, ¿eh? Entonces, eso es algo que hay que hablarlo con la empresa, porque me dice, es que todos los años estamos con el contrato, renovándolo y que sí, que se devuelve el año que viene y nunca se devuelve, ¿vale? Entonces, tenemos un fondo de maniobra adulterado. Entonces, pues no conviene engañar a nadie, ¿no? Existencias. Esto es un repaso, digo, es muy ligerito. Xavi, tú, párame cuando tú consideres, ¿eh? Sin problema ninguno. O sea Bueno, que, dime. Perfecto. Bueno, pues entonces, métodos, bueno, existencias, métodos de asignación de valor.
Ya ustedes conocen FIFO, precio medio ponderado o simplemente precio de adquisición, coste de producción. Uno de esos, normalmente cuando es precio de adquisición de forma individualizada, es cuando las existencias son muy distintas. Por ejemplo, imagínense ustedes el caso de un anticuario, ¿vale? La empresa de antigüedades y tal, pues ¿cómo va a poner un precio medio ponderado? Tendrás que poner el coste de cada bien según su naturaleza, digamos, según la naturaleza. Ahora, si son paquetes de folios, pues claro, lógicamente eso va por partida y podemos utilizar por algunos de estos criterios FIFO, precios medio ponderados, que además, no es que el PGC y las NIF también, pues habla de FIFO, precio medio ponderado. Pero hay luego, dentro de ahí, pues ustedes saben que hay una amplia gama de FIFOs y de precios medios ponderados. Después, más cosas. Variación de existencia. Su cuenta 61 o 71 según la naturaleza. Yo me he encontrado casos ya, por suerte, ya menos de casos de empresas que para dar de baja las existencias iniciales utilizaban sus cuentas 61 y para dar de alta las existencias finales utilizaban la cuenta 710, por ejemplo. Es una barbaridad. ¿Por qué es una barbaridad? Porque si está parametrizado eso en el programa informático, luego no sale adecuadamente en los estados financieros. Y entonces hay problemas de presentación, ¿vale? Cada vez menos. Ojo a la manipulación del resultado vía asistencia, por desgracia, pues en el Estado español podemos decir que pues se hace todavía, o hay quien pretende hacer todavía el resultado del ejercicio de abajo hacia arriba, ¿no? Es decir, cuánto quieres pagar de impuestos sobre sociedades. Oye, la administración tributaria tiene ya muchas formas de controlar las cosas, y entonces pues, tiene que reflejar la realidad, ¿vale? Esto es importante. Y luego, en cuanto a la dotación de provisiones, teóricamente, pues, desde el punto de vista del impuesto sobre sociedades, de provisiones por lento movimiento, son deducibles. Pero claro, hay que justificar bien el criterio de la dotación. Por ejemplo, no solo de cara a la revisión por parte del auditor de cuentas, sino de la administración tributaria, ¿vale? Y el valor y calcular un adecuado valor neto de realización, que es el dinero por el cual yo podría vender el bien siempre que sea superior al coste, entonces no genera deterioro. Si es al revés, pues entonces tenemos que hacer un cálculo de deterioro, ¿vale? Muy importante, antes de seguir, decir una cosa, que las existencias, hay que tener cuidado con los balances con los clientes cuando las existencias son muy redondas, ¿vale? O sea, tú ves yo me lo he encontrado, sobre todo, no de tanto en auditoría, pero sí en periciales, ¿vale? Ves unas existencias y pone eh, no 25.000 euros, redonda. Eso es mentira. Digo, es mentira. Entonces yo se lo planteo así al cliente, porque yo tengo como decimos aquí en Granada, yo tengo la jeta muy dura, y yo me planteo delante del cliente y yo digo, oye, esto no es verdad, ¿verdad? Esta cifra, no, por favor, ¿qué me estás contando? Y luego me lo reconocen, está redondeado. Entonces, claro, esas cosillas que son importantes, ¿vale? Bien, tesorería. Cositas de tesorería importantes. Bueno, pues evitar errores tontos que a veces ocurren, como por ejemplo la caja negativa, eso es la antimateria, o negativa durante el año, es decir, luego al cierre del ejercicio es positiva, para que salga bien a la salda al cierre, pero durante el año es negativa. Pues también es un riesgo fiscal importante. Entonces, ojo, hay que tener cuidado con esto, ¿vale? Am, Conciliación de saldos con el banco. Bueno, esto es un clásico. Normalmente, si se lleva bien la contabilidad, el banco coincide con el saldo de la cuenta 572, pero a veces no ocurre eso. Yo me acuerdo hace muchos años, ¿ves tú? Por eso el paso del tiempo es bueno. Hace muchos años tenía una compañera en contabilidad, pero muchísimos años, que decía, bueno, me falta 2,71, ¡pam! Un martillazo a las cuentas 678, que además no es ni la cuenta correcta. Entonces es una barbaridad. ¿Por qué? Porque luego al final se van concatenando errores, luego sale por otro lado. Entonces, esas cosillas, esas cosillas. Mira, os voy a decir una cosa, yo cuando veo que alguien hace las cosas así,
diciendo, el problema no es la magnitud, ¿vale? El problema no es la magnitud, el problema es la actitud. Si tú eres capaz de hacer un asiento de 2,71 por no complicarte la vida, lo hace con todo. Entonces hay que tener mucho cuidado. Eso sí que es importante, ¿vale? Bien, los activos por impuesto diferido. Bueno, pues esta es una partida de mucho riesgo porque está implícita en lo que es el concepto de probabilidad. Es decir, el activo por impuesto diferido se contabiliza cuando es probable recuperarlo en el futuro. Es decir, cuando va a haber beneficios, ya saben ustedes, el límite de los 10 años. A veces te encuentras con muchísimos impuestos diferidos de empresas que es difícil que vayan a poder compensarlo en el futuro, aunque la ley del impuesto sobre las sociedades la compensación es indefinida, pero bueno, pues hay que justificarlo, digamos, en la memoria con un plan de negocio adecuado y entonces pues hay que tener muchísimo cuidado. Hacen su contrario, o sea, ¿por qué? Porque igual tenemos o sea, el activo y el patrimonio neto lo tenemos adulterado, ¿vale? Entonces, pues eso hay que verlo, ¿vale? Aparte, pasa una cosa, con los activos por impuestos diferidos y por los pasivos llevan años y años ahí contabilizados, nadie los evalúa, vaya a ser que explote algo. Y, y entonces esto es un tema importante de juicio, donde entra mucho en valor su juicio profesional, su juicio de ustedes, ¿de acuerdo? Ujú. Bien. Algunos pequeños apuntes sobre patrimonio neto y pasivo. Bueno, pues miren, algunas cosas. Ampliaciones de capital aprobadas antes del 31 del 12. Vamos a poner esto un poquito más grande, ¿no? Porque, a ver, un poquito más. A ver si se puede. Igual es demasiado grande. Bueno, así. Y no inscritas en el registro mercantil a 31 del 3 se consideran pasivos, ¿vale? Bien. ¿Por qué? Porque lo dice la RICAC de presentación de instrumentos financieros, también lo dice el PGC, ¿eh? O sea, ¿por qué? Entonces, ¿qué pasa? Ya cuando se inscriban en el registro mercantil, ya es cuando, imagínate que se inscribe en mayo, por ejemplo, como ahora, entonces, lógicamente, las cuentas de 2023 no pueden figurar como ampliación de capital, pero las cuentas de 2024 figurará, cuidado con la película, como ampliación de capital, pero también las cifras comparativas de 2023 lo tienen como ampliación de capital, ¿vale? Esto es un tema que también venían reguladas en algunas antiguas consultas del ICAC, que luego se consolida todo en esta maravillosa resolución del ICAC de presentación de instrumentos financieros. Luego, un tema interesante, el cálculo del beneficio distribuible. Parece interesante ver cuáles, digamos, qué se puede distribuir como dividendos. Pero ojo, aquí esto hay que tener cuidado porque luego hay en algún artículo, el artículo 28 de nuevamente esta resolución del ICAC, puede no coincidir el beneficio distribuible con los criterios de aplicación de resultados. Hay que tener cuidado, ¿vale? Entonces, bueno, simplemente yo lo pongo ahí porque mercantilmente podría generar algún problemilla, ¿vale? Bien, bueno, cosas que se suman al beneficio distribuible por resultado del ejercicio, las reservas de libre disposición, entre ellas, ojo, las aportaciones de socios de la cuenta 118 o el remanente, la prima de emisión, la reserva voluntaria y luego, lógicamente, ajustes negativos como resultado negativo de ejercicios anteriores. Luego, claro, sobre la reserva legal, como se compensa materialmente con resultados negativos de ejercicios anteriores, pues solo se compensaría el exceso, más o menos, ¿vale? Tampoco me quiero extender mucho sobre esto. Dotación de reserva legal y de otra dotación obligatoria sería menos resultado distribuible. ¿Vale? Algunas cosillas más. Otras aportaciones de la cuenta 118. Cuidado con considerarla íntegramente sin que se cumplan, digamos, la proporcionalidad al capital de los socios. Que esto es una cuestión que desde el punto de vista fiscal parece claro, contablemente, pues desde el año 2019 también parece claro, pero a veces pues te encuentras con sorpresas y Hacienda pues tiene campañas de esto, precisamente esta cuenta 118. Entonces tenéis que tener mucho cuidado, ¿vale? Vuestros clientes o en vuestras empresas, si sois los jefes de administración, director financiero,
Ojo, aumento de reserva voluntaria y remanente, que es la base, un poco la base de la reserva de capitalización, en cuanto al 10% del aumento. En cuanto a los ingresos y gastos a distribuir en varios ejercicios, como por ejemplo subvenciones de capital, esto que se llama, esto que es su grupo 13 que ustedes conocen, ajustes por cambio de valor, pues lógicamente, desde el punto de vista contable, consideraríamos el efecto impositivo, pero claro, el efecto impositivo, alguno dirá, bueno, Manolo, esto de los ajustes contra la cuenta 479, esto es una chuminada, ¿no? Y tal, esto no lo mira nadie. Bueno, no, lo dice la norma contable, por lo pronto la norma 13 de valoración del PGC y su correspondiente en el PGC de PYME, ¿vale? Los ajustes por cambio de valor, sobre todo para... Manuel, Sí, déjame, te aviso que entramos, son ya las 7 menos cuarto. perfecto, perfecto. ¿Cuánto? En 3 minutos termino. Vale. Gracias. Mira, ajustes por cambio de valor. Bueno, en el caso de empresas que aplican el PGC normal, ¿vale? Y bueno, el coste de transacción que no siempre se llevan a reserva. Bueno, cosilla, y con esto vamos a ir terminando. Mira, reclasificación. Hay que hacer reclasificación de largo a corto plazo de las deudas, para, sobre todo por una cuestión de fondo de comercio, de fondo de maniobra que sea adecuada. Luego, otro tema interesante que siempre aparece en muchas pymes, la cuenta 555, que es partidas pendientes de aplicación. A veces están con saldos deudores y eso no es correcto. Algo no hemos hecho bien y hay que mirarlo. Igual el foco en saldos anómalos, en los saldos deudores en cuenta de proveedores. Simplemente, en cuanto a las provisiones, no todas las provisiones son deducibles, pero hay que contabilizarlas para que los socios y los administradores pues, no se lleven a engaño. Y bueno, aquí hay algunos casos de provisión de responsabilidades, provisión para impuestos, provisión para garantías que son importantes. Y luego, pues lógicamente hay que ver la parte fiscal. Y luego, bueno, simplemente a modo de... Luego os pasaré esto para que lo tengáis, ¿vale? A modo de recapitulación, simplemente los pasivos fiscales. Bueno, pues con la conciliación de la base con el IVA, bueno, IVA y IRPF, la cuenta 472 y 477 del IVA, evitar que quede en saldo no cerrado, y como hemos dicho anteriormente, el pasivo por impuestos diferidos, que evitar que, o sea, que esté vivo el saldo y que no sean saldo antiguo que nadie controla, ¿vale? Así que nada, por mi parte, bueno, queda alguna cosita aquí de ingresos y gastos, pero bueno, estos son 4 cosillas que yo creo que lo vamos a complementar con lo que diga Xavi. Así que muchas gracias por la seva atención y muchas gracias, Xavi, y te dejo que concluyas. Gràcies, Gracias, Manuel. gracias. Sí, bueno, pues jo vull a continuar. Avui em sembla que farem una combinació molt maca de doble idioma, no? Jo tinc tot el material preparat en català, bueno, pues potser que segueixi, no?, en català. Ara, després de el que ens ha explicat el Manuel del tancament comptable, que ja tenim, diguéssim, feta la feina, feta la feina de totes les ions que s'han de fer, les amortitzacions, deterioracions, provisions, regularitzacions, reclassificacions i no sé quantes ions que fem en tancar l'exercici, s'entén que ja ho tenim fet, no? I ara només ens falta del compte de Pere de 10 anys, aquest és el model del compte de Pere de 10 anys del pla de pimes, bueno, doncs que està resumidet, no? Doncs de tots aquests ingressos i despeses ja els tenim tots comptabilitzats, els financers i tot, i ara el que ens falta és la penúltima línia, la despesa per impost. Falta comptabilitzar l'impost sobre els beneficis, l'impost sobre les societats. I amb ell ja acabarem de calcular l'últim de les línies del compte, que és el resultat de l'any. Ens falta aquest últim, la despesa per impost. La despesa per impost. I lligat a la despesa per impost tindrem els impostos corrents, no? Els actius i passius per impostos corrents, i les variacions dels actius i passius per impostos diferits. Tindrem els altres elements que ja seran de balanç que acompanyen la comptabilització de la despesa per impost. Bé, la despesa per impost, i passem a la següent, Anna, si us plau, a la següent diapositiva. A la despesa per impost en tenim dos components, la despesa per impost corrent i la despesa per impost diferit.
que poden tenir signe deutor i ser una despesa, va dir, o poden tenir saldo creditor i ser una despesa ingrés. Una despesa amb signe negatiu, un menys despesa, fa el paper d'ingrés. Bueno, lligat amb la liquidació de l'impost sobre societats, podrem trobar la despesa per impost corrent, perquè és la quota líquida, resumint. I els actius i passius que van lligats amb l'impost corrent, doncs serà el hisenda pública creditora, si toca pagar, la compensació de les retencions i pagaments a quota que hem fet durant l'any, no? La 405, la 473, i si hem fet més pagaments a compte que no pas la quota líquida, doncs tocarà que Hisenda ens torni els pagaments excessius i llavors sortiran Hisenda pública deutora. Però aquests són comptes lligats a la liquidació de l'impost corrent, a la liquidació de l'any. A més, hem de calcular la despesa per impost diferit, que són la contrapartida de les variacions actius i passius per impostos diferits. Aquí és on hi ha la complicació, perquè la part primera, home, de l'impost corrent, si ja t'han liquidat l'impost, els assentaments són fàcils. Si has de calcular tu l'impost, llavors tens feina de posar-te a la bata fiscalista, a més de la bata fiscal, de la bata comptable. Tens dues bates, tens doble feina. Però la feina comptable, diguem-ne, és fàcil per la part de l'impost corrent. És la part de l'impost diferit on hi ha el cacau. Allà hem de veure quins actius per impostos diferits tenim i qui es mouen, o sigui, hi ha variació, pujada o baixada, i quins passius per impostos diferits tenim, hi ha pujada o baixada. Perquè les variacions d'aquests actius i passius per impostos diferits seran les que et donaran la despesa per impost. Per anar a trobar com varien els actius i passius per impostos diferits, el que hem de trobar són les diferències entre el tractament comptable i fiscal dels actius i passius de balanç, si fas un enfocament de balanç, o del compte de parts iguals, que és el que farem a la PIMES més aviat. Les diferències entre ingressos i despeses comptabilitzats i ingressos i despeses admissibles que s'han de reconèixer fiscalment. Si passem a la següent diapo, tenim un esquema de la liquidació de l'impost de societats, resumit, un esquema simplificat. Partint del resultat comptable, tindrem que ajustar ingressos o despeses que no s'admetin fiscalment i en alguns casos seran ajustos de tipus positiu, haurem d'incrementar per arribar a la base, incrementar la base, o alguns altres seran de tipus negatiu i haurem de fer disminucions, haurem de restar coses. Ara de seguida veiem exemples i ho entenem fàcil, això. I anirem trobant algunes variables intermitges en la liquidació de la base, com la base imposable prèvia, però els ajustos, és el que ens aporta complexitat, els ajustos positius o negatius, les possibles reduccions per capitalització, la reserva de capitalització que en diem, o els ajustos per la reserva d'anivellament, o la compensació de bases imposables negatives. També pot generar ajustos per trobar la base imposable de l'any, de l'exercici. Sobre aquesta base imposable apliquem el tipus impositiu, també en parlem una mica després, però el tipus general és del 25%. Molt bé, i trobem la quota, d'aquí apliquem possibles bonificacions i deduccions de diversos tipus i en trobem la quota líquida. I aquesta quota líquida final, això serà la despesa per impost corrent. Però pel camí hem tingut que fer uns ajustos i unes sumes i restes que provoquen variacions en els actius i passius per impostos diferits. A la següent diapo hi ha un resum ràpid de les especificitats de les empreses de reduïda dimensió, les PIMES, en l'impost sobre societats, que tenen certs incentius específics per elles. Són empreses de reduïda dimensió als efectes de l'impost de societats les que no facturen més de 10 milions d'euros. Menys de 10 milions d'euros de xifra de negocis. Déu-n'hi-do. Hi ha alguna coseta més, però això seria el requisit bàsic. Si compleixes aquest requisit, doncs pots aplicar 4 avantatges que et permetran pagar menys d'impostos, 4 avantatges fiscals en la liquidació de l'impost. Un seria la llibertat d'amortització, i podràs amortitzar al ritme que vulguis, immobilitzats materials o inversions immobiliàries, si incrementes plantilla respecte de l'any anterior. I podràs amortitzar lliurement al ritme que vulguis un import que serà 120.000 euros multiplicat per l'increment de plantilla que hagis tingut respecte de l'any passat i que has de mantenir 2 anys posterior.
Bé, doncs podria ser que una immobilitat de 120.000 euros, que tingui una vida útil de 10 anys, que per tant tu estiguis amortitzant comptablement a raó de 12.000 euros per any, números fàcils, 12.000 euros per any, si has incrementat la plantilla en una persona d'un any al següent, en l'any que has incrementat, podries amortitzar 120.000 per un, 120.000 euros. I podries amortitzar lliurement 120.000 euros. Clar, si tens prou base, ja t'has d'haver de restar 120.000 euros tots ells de la base d'aquest any, que això et reduirà la base imposable i, per tant, et reduirà l'impost a pagar. Com que tens comptabilitzat 12.000, si pots amortitzar acceleradament o lliurement 120.000, hi ha 108.000 euros, la diferència, que hauràs d'ajustar com un ajust negatiu. Això et deixarà pagar menys impostos aquest any, però a canvi de que els propers anys, del segon, tercer, quart i així fins al desè, les amortitzacions que comptabilitzaràs de 12.000 per any no seran deduïbles, clar, perquè ja te les has deduït en l'any inicial. I llavors, en aquell moment, tindràs que fer un ajust de signe contrari, perquè tindràs una despesa per amortització, però que ja no és deduïble. I hauràs de sumar, hauràs de fer un ajust en positiu. El primer any fots un ajust negatiu de 108.000, però els següents has de fer un ajust positiu de 12.000 per any durant 9. Aquest és un exemple dels ajustos que podem fer aplicant aquest règim especial o aquests avantatges fiscals de les empreses de reduïda dimensió. Un altre dels avantatges és poder amortitzar acceleradament immobilitzats materials intangibles o inversions immobiliàries que es posin a disposició de l'empresa durant l'any 2023, els nous, diguéssim, que podries amortitzar el doble, el percentatge doble del límit màxim de taules. Bueno, això voldria dir que si a les taules fiscals es permet amortitzar amb un màxim del 20% aquell actiu, tu l'estàs amortitzant al 10%. 120.000, 10%, 12.000. Però en taules fiscals te permeten anar a un màxim del 20%. I tu pots aplicar el doble d'un 20%, voldria dir que podries amortitzar aquest any un 40%, que són 48.000 euros, en lloc dels 12.000 que estàs comptabilitzant. Per tant, tornem, el primer any tindries una acceleració d'amortitzacions, et podries restar més despesa, tindries un ajust negatiu, i en els anys posteriors un ajust de signe positiu, un ajust de signe contrari. Aquest també té el mateix efecte d'avançar el reconeixement de despeses i, per tant, endarrerir el pagament de la quota, que té un efecte no d'estalvi de quota, però sí d'endarreriment del pagament i, per tant, un efecte financer. En tot cas, un avantatge. Les pèrdues per deterioració, un altre dels avantatges, les pèrdues per deterioració dels crèdits que poden deduir les pimes sense haver de justificar és un 1% dels saldos deutors que no s'hagin dotat ja una deterioració individualitzada. Hi ha algun altre requisit, però bueno, fins a un 1% dels saldos deutors que podríem restar sense haver de justificar. Quan tinguis la pèrdua finalment perquè el morós no et pagui, doncs ja no podràs deduir-la perquè ja te l'has deduït en l'1% aquest. I tindràs un ajust de signe contrari. També en el primer any pots restar més despesa que no tens comptabilitzada i, per tant, un ajust negatiu, però en els anys posteriors en tindràs un de positiu. Tot això estic avançant perquè després parlaré de les diferències temporals i ja tinc 3 exemples explicats. La llibertat d'amortització, l'amortització accelerada o aquestes pèrdues per deterioració que pots deduir fiscalment encara que no hagis incorregut en cap pèrdua efectiva. I la reserva d'anivellament, que té un efecte similar, que l'empresa pot deduir, aquesta pime o aquesta empresa de reduïda dimensió pot reduir la seva base imposable en un 10% de base, perquè sí, però aquest 10% o aquest import que hagi reduït ara l'haurà de sumar en algun any posterior, o bé el primer any en què tingui pèrdues, que tingui bases imposables negatives, o bé al cap de 5 anys. De fet, el que està fent és deixar de pagar avui sobre un 10% de base, 25% d'un 10% de base, per pagar-ho més tard. En realitat, no ens estan regalant impostos, ens estan permetent pagar-lo més tard. És una mena de finançament, però com que és gratis, ja està bé aprofitar aquests avantatges. En tot cas, comptablement ens generen diferències, perquè acabem pagant menys quota per impost aquest any, però a canvi de pagar-la més endavant. Vol dir que tindrem un passiu per impostos diferits que s'anirà reduint una mica més endavant. Bé, a part d'aquests exemples de possibles diferències, a la diapositiva següent el que he fet és anar-me a la pàgina de l'Agència Tributària
mirar les últimes dades estadístiques de l'últim exercici disponible, que és el 2019, i anar a veure quines són les diferències que han declarat les empreses. Llavors, en quant als augments, aquesta primera diapo parla dels augments, partides que incrementen la base, les empreses han declarat, aquí he posat una llista i he tallat a 150.000 euros i no he baixat més, perquè hi ha més coses a la llista, però he tallat les més rellevants, les més importants, les més quantioses. I aquí veieu que la que més provoca ajustos, aquí 1, 2, 3, 4, la quarta posa multes i sancions, 840 milions d'euros, que el conjunt de les empreses de reduïda dimensió, que són 1.200.000 i pico mil, que posa aquí en la nota a la dreta, 1.280.000 empreses que declaren de reduïda dimensió, en conjunt han declarat 840.000 euros, 840 milions d'euros d'ajustos de multes i sancions que no són deduïbles fiscalment i, per tant, han sumat a la base per la base imposable. O més a baix que tenim gastos por donativos i liberalidades, 323 milions d'euros, que també és la mateixa idea, és despeses no deduïbles i les hem de sumar. O les pèrdues per deteriorament d'inversió d'immobilitat material, inversions immobiliàries intangibles, que també sumen. O bé, aquí tenim els préstecs a plazos, la d'arrendaments financers, 177 milions, tenim uns quants. Aquestes són diferències que sumen, ajustos que sumen. A la diapo següent tenim el mateix rànquing, diguéssim, però per les coses que resten, per partides que resten. Jo dic que són valors estadístics, l'estadística del 2019. I aquí tenim, per exemple, on estàs? Aquí posem les dues negretes últimes, que posa empreses de reducida dimensió, amortització acelerada, seguint amb l'exemple aquest que jo comentava, 273 milions. Això és les amortitzacions que les empreses han accelerat durant l'any, i per això resten. I també les llibertats d'amortitzacions, 236 milions, que també resten. A la pantalla anterior també teníem aquests ajustos de reduïda dimensió per amortització i llibertat d'amortització, per acceleració d'amortització i llibertat d'amortització, però en aquell cas sumaven, perquè són ja dels anys següents en què reverteixen les diferències. Aquí també tenim ajustos per deterioracions que reverteixen, l'arrendament financer que... No, aquí reverteixen, no, que apliquen. El règim fiscal d'entitats sense ànim de lucre, que també té un ajust déu-n'hi-do. I veieu que el més gros de tots és les exempcions de dividendos. L'empresa rep dividendos, però estan exempts. Llavors l'ajusta per no pagar. Tenia un ingrés per dividendos, però l'ajusta per no pagar, perquè està exempt. I guaita que és l'import més gros de tots. 5.300 milions de dividendos que han rebut pimes, empreses de reduïda dimensió, que no tributen. Doncs amb aquests exemples, o potser d'altres, hem d'anar calculant els ajustos. Els ajustos sumant el que resten, que dividim tradicionalment en dos tipus d'ajustos si fem l'enfocament d'ingrés i despesa, comparar ingressos i despeses comptables amb ingressos i despeses fiscals. I si no coincideixen perquè l'ingrés o la despesa és un concepte comptable que no s'admet fiscalment, l'exemple paradigmàtic són les multes, multes, sancions, donatius, liberalitats, o els dividends exempts, aquests són despeses o ingressos que fiscalment no tributen, o no s'admeten, o no s'admet la multa o no tributa el dividend. Bé, doncs tindrem un ajust en positiu per les sancions i multes que no són deduïbles i un ajust en negatiu per les excepcions dels dividends exempts, per exemple, però aquests ajustos són diferències permanents. Això no es reconcilia mai, això no va relacionat amb cap actiu ni passiu posterior, ni amb cap pagament o deducció posterior d'impostos. No paga o no es dedueix, i ja. Llavors, això no genera actius ni passius per impostos diferits, tot i que el pla comptable permet que puguem diferir l'impacte. L'efecte fiscal es podria diferir a més d'un any si és que té correlació. No és que ho faci gairebé ningú, però és bo. La complexitat de debò està ara a la diapo següent, gràcies a la diapo següent, que és quan trobem diferències temporals. La diem temporals perquè estem mirant ingressos i despeses. Diferències temporals. Mira, és més fàcil anar a les negatives primer, per exemple, amb allò de l'acceleració d'amortitzacions o les amortitzacions lliures, lliure amortització, en què
ajustem en negatiu perquè podem deduir més amortitzacions que les comptabilitzades i llavors això genera que els anys posteriors haurem de pagar. Genera un passiu per impostos. Això és el que he marcat en verd, aquí a la dreta de tot. Ajustem perquè disminuïm la base, d'acord? Però això ens provoca un passiu, genera un passiu per impostos diferits. Als anys posteriors tindrem un ajust de signe positiu, que és la que està a dalt, en verd també, a l'esquerra del tot. L'any següent tindrem un ajust positiu que el que farà és... Ai, estic dient en verd, però és el taronja, perdó. Origen a l'exercici, increment de passius per impostos diferits quan ajustem l'amortització, perquè deduïm més amortitzacions, és el taronja, de la dreta. I als anys posteriors hi ha un ajust en positiu perquè disminuïm un passiu, que és el que està en taronja a l'esquerra. Per tant, hi ha un augment de passius en un any i disminucions de passius en els anys posteriors. I podria haver altre de signe contrari, no? Que seria poder deduir, no poder deduir aquest any una insolvència d'un morós, seguint els exemples, una insolvència d'un morós que no té l'antiguitat corresponent, que no té una antiguitat de 6 mesos, no me la puc deduir fins que no fa els 6 mesos. Bé, jo l'he comptabilitzat, la deterioració, però no me la puc deduir. L'ajust un positiu i genera un actiu per impostos diferits, tinc el dret a deduir-me més endavant. Quan me'l pugui deduir més endavant, això és la que està en verd a l'esquerra, quan pugui deduir més endavant, ja faré l'ajust de signe negatiu, que ja me'l podré deduir, i cancel·laré aquest actiu per impostos diferits. Aquestes són les variacions que hem d'anar a trobar. En el fons, no és molt complicat. Que de vegades quan ho explico a classe, això als alumnes els dic, si només hi ha 2 signes, o suma o resta. I això no té la nostra història. Si només hi ha 2 comptes, actius i passius per impostos diferits, no hi ha molta història. El que és complicat és que has d'anar cas a cas, que has d'anar descobrint cada diferència, que has d'anar entenent cada diferència, quin impacte té, si genera un passiu i després es cancel·larà, o si genera un actiu i després es cancel·larà. Home, això és el que és una mica més complicat, però és laboriós més que complicat. Conceptualment, penso que no ho és pas. A la diapo següent hi ha un resum de quines diferències generen actius o passius i quines diferències cancel·len actius i passius, però potser que no m'hi entendré massa perquè voldria avançar una mica per parlar-vos, i no estendre'm massa en el temps, parlar-vos que el que hem de recollir com a actiu i passiu per impostos diferits és l'efecte fiscal, és l'impacte, és la quota, no la diferència. Jo amortitzo 1.000 euros més d'amortitzacions, però l'impacte en quota és el 25% d'això. El 25% de 100.000, 25.000. Per tant, l'actiu o passiu per impostos diferits l'haig de recollir per 25.000, no? L'impacte en efecte fiscal. O sigui, un cop aplicat el tipus impositiu sobre la diferència. El tipus impositiu general és del 25%. Vale. Però si ets una empresa de nova creació, pots aplicar el 15% en el primer any en què tinguis beneficis i en el següent. Si ets una empresa emergent, pots aplicar el 15% de tipus impositiu sobre el primer any que tinguis base positiva i els 3 següents. Si ets una entitat sense ànim de lucre, que compleix els requeriments de la llei 49/2002, llavors pots anar al 10% de tipus impositiu. I si ets una cooperativa protegida, en la part del tram de la base del resultat cooperatiu, pots anar al 20%. Bueno, doncs hi ha diferents tipus impositius. El general és el 25%, vale, d'acord, però hi ha diferents tipus. I, al tanto ara, que la novetat que va portar la llei de pressupostos del 22 per aplicar en el 23 és que les pimes que facturin menys d'1 milió d'euros de xifra de negocis durant l'any anterior, en l'any 22, podran aplicar en l'any 23 un tipus impositiu del 23%. No el 25%, que és el general, 2 punts menys, el 23%. I així podran, en el seguit del temps, anar aplicant el 23% sempre que l'any anterior no hagin passat el milió d'euros de facturació, a xifra de negocis. Vale. Per tant, quan calculis actius i passius per impostos diferits, en aquest cas, has d'aplicar el tipus impositiu al que raonablement revertiran, que es preveu que revertiran les diferències. No el de l'any que liquides, l'any 2023, sinó el de l'any que preveus que revertiran. L'any 24, 25, 26, 20... si és l'amortització aquella que anava a 9 anys, doncs, mira, compta anys, no? Del 24, 25, 25, així 9 anys. El tipus el que revertiran. Hombre, això és una complexitat des del punt de vista comptable pels que apliquen el tipus del 23 o pels que apliquen el tipus del 15 a startups o empreses de nova creació, perquè has de comptabilitzar l'efecte impositiu ara del tipus del que revertiran. Si són diferències a 10 anys, home, en una empresa de nova creació el primer any aplica el 15,
El següent també, però el següent ja no. El següent va al tipus general. Si no ha facturat més d'1 milió d'euros anirà al 23%, però si no anirà al 25%. I els actius que ara comptabilitzaràs s'han de comptabilitzar el tipus impositiu, el que revertiran. Per tant, aquí s'ha de fer una estimació, una projecció de més o menys quanta facturació tindrem, quin tamany estarem i quin tipus revertiran en els anys posteriors. Això ens dona feines comptables. Si ets de les pimes, no?, que estan per sota del milió d'euros de facturació i estàs ara en el 23, home, has de fer una previsió de que l'any que ve no estiguis facturant més d'1 milió, perquè llavors ja no podràs seguir aplicant el 23 i revertiran el 25. I això ho hauries de preveure des d'ara per veure quin tipus impositiu revertiran. Això ens dona feina per estimar i feina de comptable. Estimacions i projeccions susceptibles de millora i de perfeccionament, d'afinament en les previsions. Passa el mateix també amb les deduccions que s'hagin generat durant l'exercici però que no es puguin aplicar durant l'any. M'he generat la deducció, però no m'hi cap en la quota. O no tinc prou quota o els límits no em deixen que posi tota la deducció generada aquest any. Bé, doncs te la podràs deduir els anys propers. Vale. Recullo la deducció generada en aquest any, que és quan s'ha generat, o ja la posaré com me l'apliqui en quota? En principi l'hauries de recollir ara, que és quan l'has generat. Sempre que hi hagi una previsió raonable de que en els propers anys tindràs prou quota com per aplicar la deducció corresponent. Podràs recollir ara l'efecte impositiu, l'efecte impositiu de la deducció, si en els anys posteriors la podràs aplicar. Si no, no t'hauràs d'esperar i no comptabilitzar res i esperar-te a veure si la pots aplicar o no, i quan l'apliquis ja serà menys import de la quota i ja està, però hauries de tenir la precaució, no? Això també et portarà unes estimacions amb carinyo per liquidar l'impost sobre societats. Bé, no em vull estendre més perquè el Manuel parlarà, si tot va bé, del bonus track, que és l'últim apartat del manual. ¿Sí? Però, Martí, hola. Ahora con el micro, bueno, simplemente es a modo un poco de conclusión, simplemente, bueno, pues ustedes saben que, ya no estamos en el entorno de la contabilidad solo, sino que también estamos hablando del entorno de la sostenibilidad, ¿no? Que ya incluso pues nuestro supervisor ha cambiado su propia estructura. Antes tenía, digamos, una dirección de contabilidad y ahora pues también tiene la parte de sostenibilidad y lógicamente pues esto, digamos, ¿y cómo piensan ustedes que va, digamos, a repercutir? Porque claro, estamos hablando de un manual de pymes, ¿no? Como tal, ¿no? Entonces dice, bueno, pues esto, ¿verdad? Esto de la sostenibilidad queda como muy lejos, ¿no? Para una pyme, porque bueno, lo que estamos viendo es que está el estado de información no financiera, ahora vendrá el informe de sostenibilidad y a las pymes esto, pues a priori, pues parece que no les repercute, pero sí les repercute. Porque de alguna forma, y esto pues sí es posible que ya lo sepan ustedes y si no lo saben, pues precisamente por eso lo comentamos. Dado los requerimientos para las grandes empresas en materia de sostenibilidad, en cuanto pues, a la cadena de valor especialmente y otras cuestiones, la diligencia de vida, esto va a provocar lo que se llama un efecto atractor con digamos, el entorno de esas grandes empresas. Y el entorno de esas grandes empresas pues, van a ser, entre otras, pequeñas y medianas empresas, ya sea del tejido industrial catalán o del resto del Estado, que, pues, lógicamente, en cuanto a esos requerimientos que se ven afectadas estas grandísimas empresas, pues se van a ver arrastradas y tener que cumplir con requerimientos específicos de información de sostenibilidad, con lo cual, pues a lo mejor, digamos todavía este año, pues no, a lo mejor el año que viene puede ser que tampoco, pero sin duda ninguna le va a terminar afectando. Y eso es un poco, a modo de conclusión, lo que yo quería decir, que tenemos que entender que no es, o sea, el mundo es cambiante, tenemos que centrarnos en que no solo es la economía como la hemos conocido, sino también como un poco la economía la queremos en el futuro. Si queremos cuidar de nuestro entorno, pues también tenemos que considerar esos requerimientos normativos de sostenibilidad. Así que
Y hasta aquí, por mi parte, pues es un poco la intervención que yo quería decir. Muy bien, muchas gracias, Manuel, muchas gracias, Xavier. Yo creo que ha sido una síntesis muy ajustada en tiempo y muy clara de todas las implicaciones contables y fiscales que acarrea año tras año el cierre contable de las empresas. La verdad es que a mí esta es una sesión que me emociona, ¿no? Porque ahora tú estabas hablando de todo el tema de sostenibilidad. Yo el otro día lo explicaba en la jornada de auditoría y contabilidad en Girona. Soy un claro defensor y promotor de todo el tema de la sostenibilidad y también estamos en este ambiente de la inteligencia artificial, ¿no? Y todo el tema de la digitalización, reto, oportunidad, oportunidad o reto, pero la verdad es que poder ver asientos contables casi que me emociona, ¿no? Porque estamos tanto hablando de sostenibilidad, incluso, como tú decías, el regulador, ¿no? Que ver asientos contables, pues esto, a mí me emociona, ¿no? Dime ya anticuado, pero es lo que realmente me apasiona, ¿no? Y por tanto nos hemos convertido hoy en una especie de reducto galo ante la presión del nuevo imperio que nos amenaza. Bueno, no sé si los asistentes, los numerosos asistentes que han seguido vuestra presentación, quieren hacer algún comentario o alguna pregunta. Lo pueden hacer a través del apartado de preguntas y respuestas o incluso si levantan la mano, pues les podemos dar voz. Claro que sí. Había, De me todas parece. formas, de todas formas, recordar a los asistentes que este manual está colgado en la página web de la CIT, tal como decía Xavier, en la edición en catalán y en castellano, y que por tanto esto es un servicio más que promueve ACCIT para la comunidad contable fiscal de este país. Creo que no hay preguntas. Y por tanto, si os parece, no, espera que ahora, no, nos corroboran que la presentación ha sido muy clara y por tanto eso nos satisface a todos. Como decía, no me queda nada más, a no ser que vosotros queráis añadir algo que agradecer de nuevo vuestra participación en esta sesión, sobre todo agradecer a Manuel su trabajo año tras año y su sesión de este trabajo a la CSIC para su publicación y, como no, a las aportaciones de mi buen amigo Xavier Osés y de Francesc Gómez, que por desgracia hoy no nos puede acompañar. Y por tanto, si no tenéis nada más que añadir, damos por cerrada esta sesión de hoy. Yo simplemente quería hacer una pequeña matización, porque, bueno, vamos, yo mi intervención este año, como digamos en el manual, pues bueno, hemos hecho algún pequeño comentario, alguna pequeña cuestión, pero realmente, digamos, la mayor parte del peso de la actualización este año la han tenido Xavier y Francesc. Entonces, y hay que reconocer ese trabajo y ese buen hacer de mis dos compañeros. Entonces, pues, que cuando trabajas con gente así, es que te da gusto trabajar, ¿eh? Así que es una maravilla y yo creo que se lo quería agradecer a los dos, a Francesc, por desgracia, hoy no puede acompañarnos, pero bueno, que está Xavier, pues fenomenal. Y Pero bien en la coordinación a nuestra querida Ana, que siempre está detrás nuestra, ¿eh? Así que muchísimas gracias, muchas gracias. lo que aportamos los otros dos, Francesc y yo, lo que hacemos es intentar complementar el muy buen trabajo que ya estaba hecho de Manuel Rejón y hay que ponerse a la altura, entonces claro que hay que trabajar más. Bueno, Desde la no, CIT sí que os queremos agradecer y reiterar, aparte de daros las gracias por vuestro tiempo, disposición para impartir esta conferencia, sobre todo el gran reto que tenemos todos los años por delante, que es darle contenido al manual y que lleva un trabajo de coordinación, pero como bien ha comentado Manuel, si todos nos ponemos a disposición de todos, sumamos y después damos ese fruto. Y a los asistentes agradecerle la asistencia al evento y recordarles, como ha dicho Martí,
que el manual está totalmente accesible a través de la página web de forma gratuita, tanto en versión catalana como castellana. Pues muchas gracias. Moltes gràcies. Adéu-siau. Gràcies.